En Policia Tutor és un servei que presta la policia local d'ajuda a tota la comunitat educativa, especialment a l'alumnat. Aquest programa neix a petició d'un centre d'educació secundària arrel d'unes demandes que afectaven el funcionament del centre. Ja pot prevenir absentisme, pot prevenir un consum de drogues. Eren molt conflictius dins l'escola, en el carrer, que era complicat, i trobar-los després, ja com a adults, inclús com a pares de família, com a gent treballadora, i agrair el que vas fer per ells. Més que res ha valgut la pena, però totes aquestes situacions s'han pogut ajudar a una persona en dificultats. Després de 20 anys, és a dir, la mateixa il·lusió del primer dia.